Faig, per exemple, uns sopitos de síndria de... L'Associació de Diabètics de Catalunya va organitzar el passat 19 de juny a la seva delegació de Sabadell, Sant Cugat, un taller per aprendre a elaborar postres aptes per diabètics. La diabetis és una malaltia provocada per una alteració del metabolisme que produeix un augment del nivell de glucosa a la sang. Per aquest motiu, la ingesta de sucres és especialment delicada per a aquest col·lectiu. Els postres són els que més sucres tenen en la seva elaboració, i amb l'arribada de l'estiu i la necessitat de refrescar-nos, el risc de menjar més sucre del que poden tolerar els diabètics és força elevat i per això cal extremar les precaucions. La principal cosa que s'ha de tenir en compte és que els hidrats de carboni, segons la pauta que li realitza l'endocrí, tenen unes quantitats que han de prendre com a postre. Llavors, per tant, sí que tenen unes restriccions en els postres com a tal, perquè són els aliments que en principi són els més dolços. Llavors, inclús perquè normalment és on introduïm més sucre simple, a diferència dels altres plats. Llavors, per tant, sí que és on hi ha més limitació. Llavors, nosaltres amb aquest curs o amb aquest taller el que volem donar a conèixer és que realment es poden fer postres sense sucre simple que poden anar bé tant per a una persona diabètica com per la població en general, que estem en un moment on el consum de sucre simple moltes vegades és excessiu. A l'hora de realitzar postres i qualsevol tipus de receptes per diabètics, s'ha de vigilar la quantitat d'hidrats de carboni que s'afegeixen a la recepta per ració, compensant els sucres simples per edulcorants artificials o sucres naturals més suaus, més tolerables per als diabètics. En aquest cas, l'abundor de fruites ens pot ajudar a fer més digerible els postres més dolços. Per una persona diabètica serien els edulcorants, si es vol obtenir el sabor similar al sucre simple, però si no, inclús es poden utilitzar, per exemple, fruites, que per exemple la fruita té fructosa, que no deixa de ser un sucre simple, però el seu poder edulcorant és molt més alt que el sucre i per tant amb menys quantitat arribem als mateixos nivells de dolçor. Llavors, per tant, nosaltres en aquest cas utilitzem fruites que tenen aquestes característiques i que ens van molt bé per utilitzar com a postre. Ara ens trobem en un moment fantàstic perquè l'estiu és un moment de màxim esplendor per moltes de les fruites que tenen més volum i menys hidrats de carboni. En aquest cas, per exemple, seria el meló, la síndria, el pomelo. Les maduixes ara ja ha passat, però també seria una fruita utilitzable. Les que menys serien principalment la fruita seca, perquè ha perdut tota l'aigua i per tant tota la quantitat de sucre està més concentrada. Llavors també tindríem les cireres, que ara també és l'època, intentaríem reduir-les perquè les cireres porta bastant sucre. També tindríem les figues, les prunes, són fruites que tenen més hidrats de carboni. Però a vegades si les consumeixen que no siguin molt madures, perquè com més madura és la fruita més sucre té, també podem ajustar una mica les quantitats. Amb aquests petits consells i vigilant sempre les proporcions per evitar complicacions en l'assimilació del sucre en els diabètics, no és cap impediment per ells poder ingerir postres com els que va preparar la dietista al taller, uns pastissets de formatge i una base per realitzar des de coques fins a pastissos més elaborats. L'Associació de Diabètics de Catalunya té delegacions escampades arreu del territori i periòdicament ofereix activitats per millorar la salut dels diabètics. A Cuinalia.cat estem al costat de tots els col·lectius afectats per malalties o intoleràncies i oferim, per tots ells també, consells, informació i receptes per una alimentació sana, variada i nutritiva.